Hola, sóc la Semarina, il·lustradora i dissenyadora gràfica. Participo al Barcelona Dibuixa amb el taller que té pel nom Dibuixa la teva història en el Centre Cívic Besòs. La pandèmia ha deixat una empremta a les nostres vides. Els moments de crisi ens fan repensar i reescriure les nostres històries. En aquest taller reflexionarem sobre aquestes coses i dibuixarem el que ha significat per nosaltres el passat, els moments de pandèmia, com ens hem adaptat al canvi, el present i què esperem per al futur. Després penjarem els nostres dibuixos a la paret a una línia del temps i llegirem i abraçarem conjuntament les nostres experiències. Aquest és el meu dibuix del present. I en el taller tindrem una línia del temps on buscarem on més encaixi el nostre dibuix i, per exemple, com jo estic fent ara, encaixaré el dibuix així. Vine i dibuixa la teva història.